És la 54. És la 53. És la 52. 2, 4, 6, 8, 10, 12, de 16 metres. No sé. Uapa! Estem a Navarra, concretament a la població d'Espinal, i ens hem allotjat en els apartaments d'Iratí. Està molt bé. Estem a 1,5 graus sota zero, és el que marcava el cotxe, i el que intentarem ara és anar fins a l'embalse de Dàvia, perquè farem una ruta als boscos de la Selva d'Iratí. I ara anem a fer la ruta, la SLNA 54C. És una ruta que va al voltant d'aquí de la Selva d'Iratí, aquí a l'esquerra. Hem aparcat en el pàrquing 3 i hem arribat que estàvem a 1,5 graus sota zero, fa una miqueta de fresca. Què farem ara? Estem en aquest pàrquing i aleshores farem tota aquesta ruta, si és que podem. Doncs aquesta ruta és una ruta circular que fa gairebé 5,5 quilòmetres, 5.430 metres, segons he estat consultant. Hi ha poc desnivell, el desnivell és d'uns 55 metres, o sigui que és fàcil. I ara agafem ja el camí. D'aquí a un parell de quilòmetres tindrem que tombar cap a l'esquerra i aleshores enfilant-nos cap al mont, la muntanya que es diu Montzolochiqui. Bueno, la xuleta és aquesta, que la porto enganxada amb un clip i... Per què no? Ha quedat super... Bueno, no heu vist lo de la xuleta, perquè així quedo superguai. I em sembla que em posaré els guants, Avui som 11 de desembre, diumenge. La temporada alta acaba avui, que no sé què ens trobarem a nivell de restaurants i això durant aquests dies que estarem aquí a Navarra. Fa fresqueta, molt bé. Això està... Hola! Per mullar els guants, Neus, després tindràs... La ruta està senyalitzada amb aquestes ratlles blanques, la part de dalt, i verdes. És la 54. Avancem cap a baix, en Bordulla, 822 metres. I seguim les marques blanques i verdes. Hem desviat del camí, que era com una pista forestal, i ara hem tombat a la dreta, seguint el camí, el 54. El camí està ple de fulles i està una mica relliscós, en compte que també fa fred i està gelat, hi ha una miqueta de fang i has d'anar amb cuidado per no relliscar. És molt maco. Ara no està molt clar el camí, però en aquell arbre d'allà hi ha unes marques blanques i verdes. Quan no hi ha tanta fulla pots veure bé la traça, però ara és una mica complicat perquè està totalment tapada per la... Però sí, si et fixes per aquí... Ja està caient fulla. Has vist, Neus, quantes fulles que cauen? I el soroll que fan quan cauen? És l'aigua. I anem seguint pel camí. I la marca en aquell arbre d'allà.
I ara anem cap a l'esquerra a pujar cap aquí dalt. A veure què ens depara la cosa. Quina obra. És gruixut, és així de gruixut, eh? Ara ja està una miqueta més plana. Vinga. Anem-hi. Marques blanques i verdes. Suposo que ens enfilarem pel camí i pujarem cap a dalt perquè allà es veu la cresta. Anem a veure. Bueno, aquí ja ens indica que tenim que anar amb cuidado. Està en basc i el nostre basc és un... Hòstia, pues sí, eh? Tu vas passar, que jo passo per aquí. Ustilisarraco. Vinga, Núria, campiona. Però aquí hi ha aigua? No. Jo, Núria, et puc donar un consell? Sí. Puja per aquí. Papa, no rellisca això. Però aquí sembla enfangat, no? Ah, bueno, Papa, tu mateixa. no rellisca això. Jo et vaig gravant, vale? Fica els peus on estan els peus de la gent. Aquí. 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 Ostres. Aquí. Molt bé! I bueno, és una ruta que es fa fàcil. No és complicada, eh? Hi ha pujadeta, sí, però no res de l'altre món. Uns arbres de, no sé, de 16 metres. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, uns 18 metres. Més o menys, eh? Arribem a una baixadeta i ens ho trobarem. Uapa! Anem seguint la ruta, s'ha despistat una miqueta aquí baix, ens hem quedat sense cobertura i hem fet un salt pel mig del vessament. Cap a l'esquerra. Quina casualitat que ha anat a caure justament en aquell arbre que té les dues branques. Sí. Aleshores, sí, aquest és el pàrquing 1, que cap allà és... Te'n vas a Plaza B1 cap aquí dalt, vas cap a Paraísos d'Erlangen. Sí, i ja m'esperaran aquí i jo tiro cap allà. La ruta paga la pena, és una ruta fàcil. Sí que té algun tram de pujada, però no té dificultat. L'única dificultat és que el fer fred i les fulles, i amb l'aigua i el fang, aquest poti-poti fa que et faci relliscar i que tinguis que anar amb cura. El que has de fer és gaudir de la natura, no és una qüestió de fer grans gestes, de fer competicions, que si les vols fer les fas, òbviament, però que si et vas parant on vas veient i disfrutes, gaudeixes de la natura. Per tant, és una ruta fàcil, perfecta. Si estàs a Navarra, Selva d'Irati,